estàveu esperant. 1, 2, 1, 2, 3... Bona nit, molt bona nit. El que veuran a continuació porta per títol Trànsit, el viatge de Juanillo Cabezas. I Paquito... Paquito... Que treballava este home? Perdona, me la passes? Clar. Escolta, vos importa que jugue? Veig que vos en falta un. Incontables noms de dona. Jo podria ben bé haver escrit això. Oh, la veritat! Patricia, has de creure'm! Per una vegada que decideixes mentir, Charter, per una vegada... Has vist on condueixen les mentides? A més, no sé què pretenies amb això. Tot el món sap que és més difícil. Ha tornat. És la seva mossegada, no hi ha cap dubte. El mosquit mutant de l'Albufera, el mateix que va arrasar esta platja en el 84. La meva vida està en joc, eh? Per mamar-me-la. I per alguna cosa més, quelcom que arribarà després. Ara com ara només he de deixar-me fer. Dolces són les taronges de Carcaixent, si no me'n dius una altra, jo... Un pelastre a la primera, però com més et coneixen, ets tova i fràgil, com la borumballa. Ai, això va millor. I què més? Ets un núvol de caramel. Sí? M'agradaria tant... Ai, que no puc! No puc! No, res. Mirava una pàgina de fuselatges, però ja... A mi m'ha de ser a l'hangar, Isabel. Però t'asseguro que consultava una cosa de la faena. Isabel, no tindràs un manual de pilots per a deixar-me? De pilots per a què? Charter, que m'ha dit que tinc que mirar-li unes coses i després ho he de passar al no sé què. Vale.